Llançament de forca, 100 metres bala, salt de longitud, d'altura, una vintena de costitxers han volgut participar en aquesta primera edició olímpica. L'objectiu, alçar-se amb el guardó del Pagès de Ferro. Una competició amb 5 proves modificades i adaptades, simulant la pagesia de la Mallorca rural. Una manera enginyosa de recuperar llocs antics i tradicions de la nostra terra. I si algun participant s'ofreix un incident, en aquesta Olimpíada no manca el servei d'emergències. Amb la somera ambulant i el carretó o moda de llitera, tenen la seguretat controlada. Per estar en bon nivell i poder guanyar, tots els participants s'han entrenat amb molta il·lusió. Asseguren, però, que hi ha massa rivals i molt competitius. Jo l'he acollit amb moltes ganes perquè vull quedar primer i ja veurem què tal me va. Serà difícil perquè hi ha molts contrincants i molt bons pagesos, però... Esperen quedar primers. Sí, fer el que puguem, però bueno, tenim bastant de rivals i fer el que puguem. Hombre, pues sí, me fa ganes, però és bastant complicat, això. Ja veurem ben què tal anirà, perquè estem un poc enressecats després de tots aquests dies de festa. Una Olimpíada que de ben segur passarà a la història del poble i serà el principal reclam per a les festes de l'any que ve.